La Rosa és la moneda local de Sant Feliu, és una eina pensada per dinamitzar el comerç local, circulació de moneda a Sant Feliu i ajudint a dinamitzar el comerç local i el comerç de proximitat. Bé, per descarregar heu d'entrar a la rosa.santfeliu.cat i allà trobareu els links de descàrrega o directament a les plataformes, no?, d'Android i iOS més endavant. Un cop descarregada, a l'hora de recarregar roses, doncs tindràs un 30% de bonificació amb un màxim de 100. Per tant, cada persona pot guanyar 30 roses de més en aquesta primera campanya de llançament que traiem. Jo crec que el que estem fent és fomentar el consum responsable, també el foment del comerç de la ciutat, també que donar a conèixer, no?, que a Sant Feliu pots comprar de tot, pots consumir d'una manera, doncs, molt propera i també d'una manera també molt assessorada, no? I jo crec que tot això, doncs, farà que molta gent conegui el comerç local, que també ens puguem apropar, que guanyem en temps també i en desplaçaments, i no deixa de ser, doncs, això, no?, una campanya de consum responsable perquè, i també que es quedi, no?, fer coses des de l'Ajuntament, que tinguin que es puguin quedar en el temps i que puguin, doncs, continuar fomentant aquest comerç i, com deia l'alcalde, també altres vies de suport a les entitats i a la ciutadania en general. Interessant, no?, aquesta complicitat entre la institució, entre el comerç, entre la ciutadania, i que aquesta manera de consum responsable es traslladi a molts altres àmbits de la nostra ciutat en un moment on necessitem això, no?, doncs, disminuir els nostres desplaçaments i fomentar també el coneixement i fer xarxa entre la ciutat.